Benvinguts al debat electoral de Reus protagonitzat pels candidats que tenen actualment representació al consistori. Un debat organitzat per Ràdio Reus, Diari de Tarragona i Canal Reus, i per això el que volem fer en primer lloc és saludar a tots aquells espectadors que ens segueixen des de les diferents plataformes informatives. Gràcies per confiar en nosaltres. Avui un debat en el qual volem conèixer les idees i projectes dels 7 grups polítics de cara a les eleccions d'aquest diumenge 26 de maig. Queden poc més de 48 hores per tancar l'actual campanya electoral. Per això, plantegem a la nostra audiència un debat clarificador, un debat que volem que aporti al ciutadà les principals claus a l'hora d'anar a triar una papereta el proper diumenge. Un debat de confrontació d'idees, d'interacció entre tots els candidats, això sí, dins els límits del respecte per l'adversari. Hem dividit els 90 minuts que tenim pel davant en 4 blocs temàtics, de 20 minuts aproximadament cadascun. Són els següents. En primer lloc parlarem de model de ciutat, és a dir, volem que els candidats ens parlin d'un Reus amb una visió a llarg termini. Després passarem per l'àmbit de les persones, perquè ens diguin quines són les prioritats en polítiques socials. Passarem també a promoció econòmica perquè confrontin els seus programes econòmics i l'últim bloc és el que dedicarem a la governança, un apartat que inclou tant els pactes, l'estratègia de pactes postelectorals com també la governança territorial. Per tant, volem saber quin és el paper que ha de jugar Reus dins de la segona àrea metropolitana de Catalunya. Les seves intervencions no seguiran un ordre específic ni comptaran amb un temps limitat. Serem nosaltres els que anirem repartint els torns mentre l'equip de producció que ens acompanya darrere les càmeres comptarà el temps de tots i vetllarà perquè les 7 formacions tinguin raonablement els mateixos minuts. Podran demanar-nos el torn de paraula quan vulguin. Serà el darrer tram, quan arribarem al minut d'or, i llavors sí, de manera ininterrompuda, disposaran d'aquest minut per explicar a la ciutadania el que considerin. Són unes regles del joc que tots els candidats coneixen i que han acceptat per assistir en aquest debat. Plantejat, doncs, el camí que ens espera per endavant i també com es desenvoluparà aquest debat, comencem. Saludem Carles Pellicer, benvingut. Bona tarda i gràcies per convidar-nos. Marta Llorenç, candidata per la CUP, benvinguda. Bona tarda, moltes gràcies. Débora García, candidata a Ciutadans, benvinguda. Bona tarda. Andreu Martín, candidat del Partit Socialista, benvingut. Molt bona tarda. Noemí Llaurador, per Esquerra Republicana, benvinguda. Bona tarda, gràcies per l'organització d'aquest debat. Daniel Rubio, candidat per a Reus, benvingut. Moltes gràcies i bona tarda. I acabem amb Sebastià Domènech, candidat del Partit Popular, benvingut. Bona tarda. Presentats tots, ara sí, comencem i arrenquem amb aquest primer bloc dedicat al model de ciutat. Reus és coneguda per la seva capitalitat comercial, cultural i sanitària. En els darrers 20 anys ha patit diverses transformacions urbanes que li han permès fer passos endavant. La millora del centre, la construcció del Pallol, portar la fira i l'hospital fora del centre de la ciutat. De fet, fa 13 anys que Reus ha superat el llindar dels 100.000 habitants i sempre ha estat vist com un centre comercial del Camp de Tarragona. Una condició, però, que va topar de ple amb la crisi econòmica i que també va fer estralls al consistori. Ara, després de deixar enrere el deute municipal, Reus ha de decidir quin és el seu model de ciutat i demostrar per quin projecte aposta. Obrim aquest bloc, aquest debat amb el model de ciutat i la primera pregunta que llancem és si volen que Reus tingui un centre només per al vianant per tal de revitalitzar el comerç i també afavorir la restauració i l'oci. Marta Llorenç, té la paraula. Bé, moltes gràcies. En un inici crec que parlar d'un futur indeterminat en models de ciutat crec que a vegades és de poca responsabilitat, perquè moltes vegades oferim brindis al sol i llavors defugim d'aquestes responsabilitats i per tant hem de parlar d'aquest futur immediat a partir del 27 de maig, on la CUP governarà i en una fase immediata el que haurà de fer és implantar polítiques transformadores i estructurals. A més, tenim emergència habitacional, emergència per satisfer les necessitats vitals de les persones i, per tant, si no presentem mesures a Reus, ens trobarem això amb un futur a curt termini, amb un Reus gentrificat i amb una comarca amb una densitat demogràfica desequilibrada. Per tant, en un inici, per solventar aquests equilibris a nivell també de comerç, a nivell d'equilibri de zones de la ciutat, hem de començar per dissenyar un pla d'acció municipal que plantegi com ha de ser Reus i també per què no Reus en relació també a la comarca, amb un bon disseny urbanístic i que afavoreixi també amb un disseny pressupostari amb prioritats que sobretot afavoreixin les necessitats de les persones. Ha fet una intervenció llarga, un minut, perquè vagi retenint més o menys aquest concepte. Dani Rubio ens ha demanat la paraula.
Sí, moltes gràcies. Bé, en primer lloc, el que hem d'entendre és que les ciutats són elements vius, són captadores de persones i de talent, i al nostre entendre, el nostre programa electoral, el que volem és que aquestes més de 400 propostes es puguin desenvolupar no en els propers 4 anys, sinó també en el que ha de ser la ciutat del futur, d'aquí 10, 15 i 20 anys. A mi m'agradaria presentar aquí el que, si a partir del 15 de juny ja tinguéssim el consistori conformat amb la nova alcaldia i, per tant, amb Dani Rubio com el nou alcalde, amb Ara Reus amb la força més votada, jo presentaria ja el que seria el primer ordre del dia d'aquell plenari. En primera instància, la recuperació de la capitalitat sanitària. Tenim una Generalitat de Catalunya que ha escanyat la nostra ciutat. Hem perdut en els últims 4 anys 18 milions d'euros que han anat a les esquenes dels ciutadans de Reus. Per tant, la primera emergència és solucionar l'impacte econòmic negatiu que té el mal finançament la Generalitat de Catalunya vers la nostra ciutat. Segon, la licitació i l'aprovació, per tant, de les bases del nou contracte de recollida i de neteja. Tenim una pròrroga que s'ha hagut de forçar perquè hi ha hagut gent que no vol tirar endavant del carro aquesta licitació. Nosaltres estem disposats a oferir un servei de neteja i de recollida a l'alçada de la nostra ciutat. Tercera, dinamització econòmica, aprovació dels pressupostos. Una pregunta sobre el comerç local. Ha esgotat un minut. Si vol continuar parlant de model de ciutat a llarg termini, havíem centrat la pregunta amb el comerç local, si cal aquest centre peatonal a llarg termini o no. Bé, entenem que la mobilitat és un altre dels termes que aniria dintre de l'aprovació del pressupost, que seria el tercer punt. Necessita Reus un pressupost municipal aprovat per dur a terme noves infraestructures. La mobilitat n'és una, la peatonalització del centre, la connexió de la zona nord, la connexió de la zona sud, i tenim altres propostes en matèries de mobilitat que anirem exposant en el seguit del debat. Gràcies. Carles Pellicer. Bé, portem 8 anys treballant intensament per aquesta ciutat, posant ordre. Passem de 430 milions d'euros a 218 d'endeutament ara en el 2018, per tant, estem ben posicionats per tal d'afrontar els propers anys amb una quantitat econòmica que ens permeti desenvolupar projectes. Tenim i portem el millor projecte de ciutat que darrerament en aquesta ciutat s'ha presentat. Un model que relliga la ciutat i un model de ciutat de qualitat des dels barris al centre. Nosaltres plantegem moltes qüestions, com la ubicació d'un aparcament al Passeig Mata per tancar la corona d'aparcaments a la ciutat i també afavorir el comerç. Un eix central nord-sud que vagi des del carrer Ample fins al carrer Rocamora i, per tant, que hi hagi la vianalització al carrer Ample i també un bulevard amb voreres més amples al Rocamora. Però també presentem la vianalització del Raval Santana, per primera vegada ens venen els botiguers a demanar-ho i farem proves a l'octubre per tal de vianalitzar-ho a un sol nivell, lligant amb Armat i Vilaró pel Pallol fins a la Passada del Prim, amb una remodelació a Passada del Prim i també estudiar la vianalització del que és el del Raval de Jesús. Porta més d'un minut, alcalde. Revitalitzar el Port Vell, fer Jesús accions de nord, sud, est, oest i, en definitiva, preparar una ciutat còmoda, una ciutat atractiva, una ciutat segura i ordenada que es projecti i tingui l'excel·lència. Noemí Llaurador, després tindrà la paraula Sebastià Domènech. Sí, abans de centrar-me en la pregunta que em feu, és cert que cada cop hi ha més veus que diuen que Reus ha de fer un pas endavant. És cert també que per una confluència de factors econòmics, polítics i socials i també per un model esgotat que va ser ideat per una generació de polítics, doncs ara fa ja més de 30 anys, el que es necessita és un nou impuls, també en el comerç. El que estem pensant és en un Reus amb una visió a llarg termini i el que fa falta és aquesta visió estratègica, aquest lideratge que no hi ha hagut en aquests darrers anys, que no s'ha pogut exercir el senyor Pellicer durant la seva alcaldia, i el que cal és que aquest lideratge i aquesta visió estratègica també es traslladi en un àmbit tan determinant en l'economia de la ciutat com és en el comerç. Nosaltres el comerç el valorem, sabem que és un factor molt important dins l'economia de la ciutat, donem suport al petit i al mitjà comerç, amb un comerç de proximitat. Sabem també que el comerç i els comerciants necessiten certa formació que els hi ha de proporcionar l'Ajuntament, ja sigui directament o per altres vies, sobretot en les noves formes de vendre i de comprar que hi ha actualment, i estem parlant principalment del comerç electrònic, però també amb uns models de gestió diferent del comerç, com serien els APEU, que ens tornarien a ser aquella ciutat capdavantera i aquella ciutat líder que ens exigeix la ciutat i recollim aquest clam de ciutat. Porta un minut ja de... Gràcies. Sebastià Domènech. Sí, nosaltres pensem que el que hem de fer és tindre una visió a 10-15 anys vista. Som l'únic partit que portem propostes en aquest sentit. Hem de canviar la tendència. Reus està perdent en nombre d'habitants, tots veiem com al centre comercial cada dia hi ha més locals tancats. Hem de créixer per
hi ha una qüestió de supervivència en nombre d'habitants. Nosaltres hem posat una xifra, 130.000, però és igual, 115, 120. Per què? Per pagar la despesa que tenim a l'Ajuntament. I per això necessitem més empreses, amb la qual cosa hem de dissenyar aquests polígons industrials on puguem rebre aquestes empreses i crear aquests 4 o 5.000 llocs de treball que Reus necessita per tindre més població, com deia, per poder fer-nos càrrec, assumir els costos que tenim. Per això també ens portarà que es construeixin més habitatges i per això necessitem que el pla urbanístic a UPOM sigui una realitat i que es defineixi aquesta gran zona industrial, aquestes zones residencials i l'eliminació del cinturó de ferro, o soterrant-lo o desviant-lo per la variant que aniria a connectar amb la intermodalitat. El centre tancat als vehicles, sí, hi ha, però de moment igual deixant només tancant Raval Santana i Raval de Jesús per temes de mobilitat. Però sí, s'ha de tancar els centres, s'ha de recuperar el comerç, hem de ser aquelles ciutats modernes europees, tipus Toulouse, que tenen un centre tancat on la restauració i el comerç primen per la seva excel·lència. La zona d'estació... Si es vol reservar una mica de temps, està a punt d'esgotar els seus 2 minuts, per una següent intervenció més endavant. Té la paraula Andreu Martín. Moltes gràcies. Bé, totes les propostes que es puguin realitzar des del nostre punt de vista han de tenir una visió àmplia de ciutat. És evident que en fer una pregunta concreta respecte a la mobilitat en el centre de la ciutat. I jo crec que, de fet, recordem, en èpoques anteriors es va fer molt avenç en aquest sentit, ha estat molt positiu cap a la ciutat i cap al comerç i, de fet, van haver certs grups municipals que es van mostrar bel·ligerantment en contra d'aquella peatonalització en el moment que es va desenvolupar per governs anteriors. Jo penso que, primer, hem de buscar propostes que afectin a tota la ciutat. Quan parlem de mobilitat, que és el que estem parlant aquí, quan parlem de comerç, que és el que estem parlant aquí, hem de parlar amb visió de ciutat, no només per solucionar una part, que és molt important el centre de la ciutat, però els barris, una merceria del carrer Maremoles, per exemple, que està lluitant per mantenir la seva activitat cada dia, també requereix la nostra atenció, i això tot el comerç de la ciutat. Per tant, aquesta visió completa de ciutat, jo crec que hem de ser més intel·ligents. Hem de ser més intel·ligents en la gestió de la mobilitat i dels fluxos de les persones i dels vehicles, i hem d'afavorir que aquells vehicles que volem, vehicles elèctrics, vehicles públics de transport col·lectiu, es puguin moure amb més facilitat per la ciutat. Per tant, posar barreres que siguin permanents crec que potser no és la millor idea, hem d'anar més a la intel·ligència en la gestió puntual i, evidentment, aquí el que ens falta és parlar amb els implicats. No és només una decisió política, pot ser una bona idea, però això de màgia i d'idees que poden solucionar-ho tot no hi crec. Andreu Martín, per tallar més d'un minut. Crec que hem de parlar amb la ciutadania perquè digui la seva opinió sobre aquesta proposta, incloure's en un pla estratègic, efectivament, fins al 2030, i veure amb els transportistes, comerciants, vianants, persones que viuen en l'entorn, si realment aquesta proposta creuen que és vàlida. No hem escoltat encara la veu de Débora Martín, de García, perdó, candidata per Ciutadans. Sí, nosotros sí que apostamos por la peatonalización, pero que sea en determinados horarios, porque si no restringes mucho el tráfico y no es viable para otras situaciones. Y desde luego lo que sí que apostamos ahora en un tiempo cercano es retirar progresivamente lo que es la zona azul y que sea gratuita durante 2 horas. Con esta medida sí que vamos a fomentar que la gente sí se acerque al centro y pueda aparcar, porque lo que retrasa mucho, no retrasa, sino dificulta a mucha gente el que no venga o no se acerque a comprar al centro de Reus es precisamente el que exista tanta zona azul, porque tienes que estar pagando. Con estas 2 horas que te saldría gratis, te acercarías. Yo soy una de esas personas que me niego a estar pagando siempre constantemente zona azul cuando puedes ir andando, ¿no? Entonces, en esta situación, lo que nosotros proponemos es más esta medida que acabo de decir. Y que sea, sobre todo, si se hace peatonalización, que sea en determinados horarios, para no restringir también la movilidad. Mentre parlava de l'eliminació de les zones blaves, Carles Pellicer feia que no amb el cap. Ens ha demanat la paraula. Parlava d'això, parlava dels pàrquings i dels aparcaments, no es referent a això. Dani Rubio també ens havia demanat la paraula. Sí, m'agradaria deixar clar que totes les propostes que van en matèria de comerç són interessants, però si només ens centrem en el centre de Reus i obviem l'extraradi, obviem el que són els barris, estaríem deixant-nos una part importantíssima, és a dir, estem deixant més del 80% de la població fora de la ciutat. Jo crec que el nostre projecte és molt més ambiciós, tot Reus és Reus. Per tant, quan jo he dit que el que s'ha de fer és aprovar uns pressupostos, perquè portem 4 anys en pressupostos prorrogats, tot just el que necessitem és dotar
de partides importants per poder fer aquestes infraestructures. Nosaltres ja ho vam presentar el 18 de gener, la connexió de la zona nord amb el Passeig Mata, amb el barri Gaudí, a través d'un pas soterrat, ampli i luminós. Amb la zona sud, la zona universitària, el campus universitari que ha d'esdevenir en poc temps, amb la connexió de la zona del barri Fortuny, barri Juroca, Parcel·les Cases, barri Montserrat. Si algú pot parlar de mobilitat elèctrica és l'actual govern i també aquest regidor, que ha sigut qui ha impulsat el pla de car sharing de mobilitat traient cotxes de combustió per ficar-ne en 10 100% elèctrics. Tant és així que marques de referència mundial han utilitzat la nostra ciutat com a ciutat pilot per desenvolupar aquests models de car sharing. Per tant, el que necessitem és seguir ajudant el comerç a través de plataformes web que puguin vendre i un centre de logístic al centre de Reus, és a dir, si peatonalitzem el centre de Reus però no habilitem un espai logístic i nosaltres ens estem fixant el que és el pàrquing de la plaça Prim, que la seva adjudicació acabarà el 2023, podem utilitzar aquest espai com un espai de distribució logística per tota la ciutat de Reus. Per agilitzar el debat, els demanem intervencions ben curtes, serà més fàcil per tothom i tots podreu dir més coses. Ara ens havia demanat la paraula Marta Llorenç. Molt bé, gràcies. Jo volia insistir en aquest disseny de ciutat en què s'ha de sobrepassar les desigualtats, perquè ningú ha parlat, per exemple, d'aquestes obres faraòniques amb les que ens hem caracteritzat a Reus, a l'Hospital, però també la Fira, una fira que ara avui en dia no aporta cap benefici a la ciutat, una operació especulativa que va culminar això amb una mala gestió de Metrobacesa i, a més, quan estem convertint Reus en un parc temàtic del comerç i tot ve d'una política d'ocurrència del senyor Carles Pellicer i també d'un suport, d'aquest cas d'Ara Reus i Esquerra Republicana, que també han governat en aquest mandat. Per tant, tenim un problema que hem de gestionar de forma urgent i hem de tendir cap a una ciutat mediterrània en què les persones puguin viure als seus barris perquè tenen els comerços als barris i també tenen aquests serveis de primera necessitat als barris. I això no ho solucionarem tampoc, senyora Llaurador, amb els APEU, perquè els APEU, per molt que en un inici sembla de revitalització del comerç, estarem donant amb els APEUs la gestió privada de l'espai públic i, per tant, ens sorprèn que una opció republicana com és la seva plantegi una privatització d'aquest espai públic a nivell de comerç. Donem la paraula a Carles Pellicer. Sí, el comerç necessita tres coses. Aparcament fàcil, amb bossa o aparcaments soterranis, per això el Passeig Mata, i també a la Hispània. Necessita campanya de promoció de turisme, accions com els d'APEU, que també estem d'acord, i urbanisme comercial, mirant de bienalitzar, en aquest cas, les dos ravals. Però de nord a sud i d'est a oest, al nord, Passeig Mata, al sud, Rocamora i Carrilet, remodelació. A l'oest, Mare Moles, com a zona comercial, important també a la zona oest. I a la zona est necessitem també la Hispània com a centre important de pol d'atracció. Per tant, tot el tema d'Horts Miró, tota la banda del Mare Moles, tota la banda del Carrilet i la banda nord, del Niloga i la zona de Barri Gaudí, necessiten revitalitzacions. Aquests pols d'atracció, aquests centres, són els que ens portaran també a aquesta acció de potenciació de la ciutat en el seu conjunt, en el seu global. Reus és una gran capital, una magnífica capital. Lamento que algú digui que hagin de recuperar la capitalitat perquè la tenim i també que tinguem ocurrències pel comerç, quan el comerç és el nostre principal senyal d'identitat com a ciutat, ho ha de continuar sent, ho serà, i per tant en aquesta línia estem treballant, malgrat les dificultats, que és cert que moltes no són, o la majoria no són del govern, per atacar-les i fer-hi front per tal de sortir-nos-en, i ho farem bé. Ha sortit durant aquestes primeres intervencions l'altra qüestió que volíem plantejar durant aquest primer bloc del debat són la relació dels barris amb la perifèria. Com ho plantegen? Andreu Martín. Bé, doncs nosaltres el que hem de valorar també davant d'unes eleccions sense l'acció del govern, la gestió que han realitzat, nosaltres també des de l'oposició el que hem pogut fer, i el que és evident és que s'ha fet molt poca cosa. La realitat és que, més enllà d'instal·lar grans superfícies, grans supermercats, poca cosa més s'ha fet en aquest període de 4 anys. I és difícil, doncs, si no s'ha fet pràcticament res, creure en les propostes que es formulen per part dels candidats d'aquests grups municipals. És molt important que hi hagi una visió compartida de la ciutat, i és evident que el comerç de proximitat és una oportunitat per tenir un lloc de treball més estable, menys temporal, en què hi hagi més equilibri entre homes i dones a l'hora de poder accedir i que les retribucions siguin justes. Aleshores,
en aquest model i en aquest projecte de futur, nosaltres entenem que perquè Reus torni a ser, i dic torni a ser capdavantera, torni a ser una ciutat dinàmica, torni a ser una ciutat d'oportunitats, necessitem un canvi, necessitem un projecte, nosaltres en tenim en el nostre programa, necessitem ambició i voluntat de tirar-lo endavant. Això hi ha absència en aquest govern de conveniència, que ja s'ha vist en tots aquests debats quin ha estat el seu posicionament. També, Martín, hauria d'anar acabant, si no Sí, tindrà temps. doncs, com vostès deien, en aquesta visió del comerç dels barris és fonamental, per nosaltres és molt important. Hi ha barris que no tenen comerç en aquest moment i pràcticament no tenen serveis. Semblen un barri que sigui un poblet en el Pirineu. Això s'ha de rectificar amb urgència i probablement no hauria d'haver passat, però la inacció del govern ha permès que això sigui d'aquesta manera. Sebastià Domènech. Moltes gràcies. No, en referència al senyor Rubio, no, jo havia demanat la paraula abans i m'han passat el torn. En referència al que comentaves el senyor Rubio dels pressupostos que no s'han aprovat, que s'han hagut de prorrogar perquè no hi ha hagut la majoria suficient i semblava que li traspassava tota la responsabilitat a l'alcalde, que la té per no haver aconseguit aquest consens i aquestes majories per aprovar pressupostos i ordenances. Però, bueno, recordem que el tripartit que formava el govern tampoc ha aconseguit aquestes aliances. En referència al que abans parlàvem, nosaltres pensem que l'estació d'autobusos, la zona del Mercat del Carrilet, es té de reformar i repensar com una nova centralitat. I, evidentment, donar vida als barris amb més equipaments, potenciant el comerç i potenciant la restauració. I en referent, també s'ha parlat aquí dels pàrquings. Si ara últimament, perquè venia campanya i venien eleccions, el senyor alcalde ha fet una sèrie d'aparcaments gratuïts, però justament el que ha de ser pagament, que és el de l'hospital, aquest no l'ha fet i espera que passin les eleccions. Ho entenc, estem en eleccions, però nosaltres sap que ens vam oposar a que el pàrquing de l'hospital a l'exterior fos de pagament. Sebastià Domènech hauria d'acabar perquè necessitem sentir més veus. Que el pàrquing interior es paga més car. Débora García, sobre esta cuestión, periferia y barrios. Sí, sobre la periferia y barrios nosotros apostamos porque sí que debe haber, sobre todo hay muchos barrios que están desconectados por el tema del autobús y en más de uno hay quejas porque no hay la suficiente frecuencia de autobuses para poder conectarse o para poder viajar. Quien tenga coche no tiene ese problema, o sobre todo la gente que es joven puede ir andando. Es cierto que Reus tenemos la suerte que es una ciudad prácticamente circular y entonces como máximo de una zona a otra se te van unos 3 kilómetros de una punta a otra de Reus. Una persona que sea joven, ya digo, puede ir andando perfectamente, pero la gente que es ya de cierta edad esta posibilidad no la tiene. Entonces el que no haya más frecuencia en los autobuses sí que les deja desconectados. Aparte también hay que tener en cuenta que esa potenciación de barrios, hay barrios que sí que tienen todos, digamos, yo por ejemplo voy a poner el ejemplo del barrio Juroca, que es en el barrio donde yo vivo. En el barrio Juroca tenemos prácticamente todo, hay peluquería, hay todos los tipos de establecimientos, hay bares, hay tiendas de ropa, todo lo que uno puede vivir allí y prácticamente no necesita tener que venir al centro, salvo para los trámites administrativos. Pero no todos los barrios cuentan con esa suerte. Allí tenemos colegios, todo, digamos, puedes vivir como si vivieras en un pueblo. Débora García hauria d'anar acabant la seva intervenció per tancar-la. Pero esta situación no la viven otros barrios, entonces habría que fomentar que esos barrios pudieran tener todos estos establecimientos con los que nosotros también contamos y así ellos también se sentirían más cercanos al centro y no sentirían esa desconexión que están sintiendo ahora, o ese abandono, dirían ellos, muchos de ellos dirían. Última intervenció d'aquest primer bloc, model de ciutat, Noemí Llaurador, molt breument. Sí, aprovar uns pressupostos és important, però el que és essencial és aquest pla d'acció municipal, que és el primer que farem nosaltres si obtenim l'alcaldia, perquè ens donen la confiança una majoria de reusencs i reusenques. La feina d'un alcalde o d'una alcaldessa és gestionar el dia a dia, fer que la ciutat funcioni, estar al costat de la gent, però també és mirar cap endavant i tenir projectes de futur, i això sí que hem trobat aquesta mancança. Pel que fa a tot el tema del comerç, nosaltres, ho hem anat dient durant la campanya, estem a favor de crear noves centralitats. Què vol dir crear noves centralitats? Doncs que hi hagi en les diferents zones de la ciutat, i no vull dir extraradi ni perifèria perquè trobo que té un caràcter pejoratiu, sinó noves centralitats, hi ha d'haver habitatge, hi ha d'haver equipaments cívics per a la ciutadania. Per això proposàvem en el Mercat del Carrilet construir un alberg juvenil que donaria també vida en tota aquella zona. Pensem que els mercats també són una part molt important del comerç. Sovint els grans oblidats, no només amb les botigues que trobem al carrer, sinó al mercat. I el mercat és un servei que ha de prestar obligatòriament les ciutats de la magnitud de Reus. Per tant, no són unes oblidades. D'altra banda, com deia la senyora Llorenç, els a peu el que permetrien
amb aquesta gestió público-privada, que no només privada, és gestionar problemes tant que afloren actualment com són els preus dels lloguers dels locals. En aquella zona que fos dinamitzada per una APEU, fins i tot podríem intervenir en el preu del lloguer d'aquests locals que avui en dia sabem que són molt elevats i que dificulten poder-s'hi instal·lar. La resta de blocs. Doncs amb aquesta intervenció donem per acabat el primer bloc de model de ciutat i abans d'arrencar amb l'àmbit de les persones fem una petita pausa per a publicitat. Ja tornem a ser aquí, seguim el fil del debat electoral, encetem el segon bloc, l'àmbit de les persones. Veiem el vídeo. Més de 7.000 persones es troben a l'atur a Reus, un fet que suposa una taxa del 14%. De fet, si ens fixem amb les xifres de la demarcació de Tarragona, aquesta taxa arriba fins al 15,5%, el valor més elevat de Catalunya. Un escenari incert per als reusencs, que se suma al canvi del llindar de pobresa que s'ha donat en els darrers anys. Un dels principals reptes de govern és vetllar perquè tothom pugui accedir a un habitatge digne, al qual se li suma l'envelliment de la població. Àmbit de les persones, polítiques socials. Volem centrar-ho de moment en habitatge. L'habitatge, no només a Reus. Hi ha avui tota una generació que ho té molt difícil. Com s'ho faran per superar aquestes dificultats? Volem escoltar a Débora García. Débora García. Sería aumentar las viviendas sociales. Sería un método y sobre todo para reactivar esta situación. Una de las medidas sería la rehabilitación de las viviendas. Tenemos que tener en cuenta que con la rehabilitación se fomentaría también el alquiler y con una colaboración también público-privada en la provisión de viviendas. Habría que dotar de viviendas públicas ofreciendo servicios de alquiler que fueran un alquiler provisional o temporal para las personas que están en riesgo de exclusión social. De esto actualmente el parque que tenemos aquí en Reus es escaso. También es cierto que muchas personas llegan a esta situación por la pérdida del trabajo y esto es lo que dificulta el que lleguen a esas situaciones, pero si tuvieran esta ayuda en el alquiler social que fuera más barato, no llegarían las situaciones que estamos viendo actualmente. Y luego, que poden interactuar entre vostès quan vulguin. Y luego, sobre todo, tener un parque público de vivienda de alquiler que también sea de titularidad municipal. Estas son las formas de acceso a una vivienda que puede ser de alquiler, porque ahora actualmente con la situación que hay económica, muy poca gente puede hacerse con una vivienda de propiedad. Esto es lo que pasó, por ejemplo, en la gran recesión americana, que el problema que tenían allí es que viviendas de propiedad no tenían y entonces favoreció el que pudieran trasladarse de unas zonas a otras. Aquí esa situación jamás la habíamos vivido porque siempre en España lo normal ha sido que la gente tuviera viviendas en propiedad, eso te aseguraba una cierta solvencia económica, pero es cierto que nosotros hemos llegado a una situación que los tiempos pasados no sé si volverán a ser tan buenos, en que la gente pues podía hacerse con unos cuantos años que trabajara, podía tener su acceso a la vivienda con 4 o 5 años y ahora actualmente es cierto que la precariedad económica que hay no dificulta enormemente el que los jóvenes puedan tener acceso a la vivienda. Jóvenes y gente mayor que ha visto cómo ha perdido por la pérdida de su poder adquisitivo y por tener las hipotecas que han tenido, que se han visto en la calle literalmente. Ha quedat clar. Recordem, intervencions curtes serà més fàcil per vostès i també per tots plegats. Així tindrem un debat molt més àgil i, diríem, entenedor. Sebastià Domènech ens havia demanat la paraula. Sí, l'habitatge els fan els promotors o els constructors. No ho fem nosaltres, no ho fem com a Ajuntament. Alcalde, 1.000 vivendes no sé d'on les traurà, però bé, nosaltres el que proposem és que els nous habitatges que es facin, el 30% es destinin a habitatge social. I com se faran aquests habitatges? I tornem al primer punt del nostre debat, amb una promoció econòmica, que creem riquesa, que creem llocs de treball i vingui gent a viure a la ciutat i canviem la tendència que tenim d'anar perdent habitants.
Jo aprofito també aquí per parlar de la gestió de l'hospital. En parlarem després. Ara pot respondre el Carles Pellicer a l'habitatge. L'atenció a les persones és l'eix de l'acció del govern i, per tant, així com el 2015, el 2015 es vam dedicar a donar alimentació a la gent, aquí amb l'ajuda de moltes entitats com Càritas, etc., vam sortir-se'n d'aquella situació, els propers anys, del 2019 al 2023, són els anys de l'habitatge. I amb això hem de construir habitatge, hem de donar i ofertar habitatge al que és la gent jove, la gent gran. Aquests 1.000 habitatges, que és potenciant la borsa d'habitatge, demanant que hi hagi persones que ens cedeixin habitatge per poder llogar i poder gestionar nosaltres, fer habitatge social de lloguer, en aquesta línia, tant a la Hispània, que abans els hi parlava, com en el Carme per part de la Generalitat, construirem habitatge social en edifici i també la cessió de solars per tal que promotors puguin construir habitatge i també social. Però una part més important és la compra d'edificis d'aquells que van quedar penjats en la recessió econòmica del 2011 al 2015, aquells edificis que ara veiem tots que són esquelets, i estem a punt de comprar o a punt de negociant els de Joan Coromines, que són 2 escales importants per tal que puguem tenir aquest habitatge ja d'immediat. El parc d'habitatges de l'Ajuntament de Reus en aquest moment està ocupat al 100%, per tant necessitem posar habitatge a l'abast de la gent jove, de la gent gran. En el seu moment, quan hi havia diners abans del 2011, no es va invertir suficient en habitatge. Avui en tenim les conseqüències. Després de passar aquesta situació complexa de nivell econòmic que l'hem redreçada i ben redreçada, ara el que hem de fer és posar-nos a posar a l'abast de la ciutadania habitatge perquè pugui tenir una vida digna i, evidentment, especialment, persones grans que han de tenir habitatges amb serveis i també joves que busquen i que no poden accedir al preu de mercat que a vegades és massa alt. Per tant, l'Ajuntament té que fer aquesta funció clara de suport a la gent gran, a la gent jove i a aquell que ho necessiti. Noemí Llaurador. Sí, l'habitatge és un dret essencial. Nosaltres el que hem d'eliminar és l'exclusió residencial i hem de preservar l'habitatge amb aquelles persones que tenen risc a perdre'l. Com ho farem? Més que construir-ne de nous, rehabilitar el parc dels que tenim actualment, que molts no reuneixen les condicions d'habitabilitat. Això ho podem fer en projectes com la masoveria urbana, pel qual en lloc de pagar un lloguer es paga amb les espècies de reformar, de rehabilitar aquell habitatge, de manera que el propietari d'aquell habitatge se li revaloritza aquell pis. Altres mecanismes que tenim és exercir el dret de tanteig i retracte que està previst a la llei per als pisos que els bancs es volen treure del damunt. I d'altra, no ens ha de tremolar tampoc la mà, si cal, sancionar aquells bancs que no compleixen amb la seva missió de responsabilitat social, tenint en compte que el conjunt de la ciutadania hem ajudat a reflotar-los. Per tant, aquest compromís social nosaltres l'hem de vetllar. I d'altra banda, i és una novetat d'ahir, el Govern de la Generalitat, a proposta de la Conselleria de Justícia, encapçalada per l'Ester Capella, d'Esquerra Republicana de Catalunya, va aprovar un decret llei precisament per la contenció dels preus de lloguer en aquelles ciutats amb una falta acreditada d'habitatge assequible. Des de Reus no podem perdre el temps, hem de demanar ja al Departament de Territori que se'ns declari com a ciutat amb un mercat d'habitatge tens i que es pugui limitar el preu del lloguer, que no pugui superar el 10% de l'índex de referència de preus de lloguer. Crec que aquesta és una oportunitat que se'ns brinda i que no podem deixar escapar. Ha quedat clar, tenim una paraula demanada de Dani Rubio, després Marta Llorenç, si no s'interpel·len abans entre vostès. Sí, moltes gràcies. És cert que estem en campanya electoral, però tot no s'hi val. I per tant a mi m'agradaria portar una dosi de realisme en aquest debat i m'agradaria parlar, com s'ha parlat en el vídeo, que s'ha parlat d'ocupació i d'habitatge. I per tant jo el que vull dir és que des que estem nosaltres en el govern gestionant Mascarandell, més de 1.200 persones han trobat treball gràcies a les polítiques actives que hem dut a terme de la regidoria d'ocupació i a més ens van trobar una situació d'una economia que any rere any anava generant pèrdues de 130.000 euros, 80.000 euros, 40.000, 30.000, portem 2 exercicis positius tancant la Fundació Mascarandell. I això ha estat gràcies a les polítiques d'ocupació que hem sigut capaços de gestionar. Però miri, en matèria d'habitatge, el que no podem fer vendre ara és que farem 1.000 vivendes, i disculpin que discrepi amb el senyor Pellicer. Nosaltres vam presentar ja una proposta que els edificis que estan actualment buits i en desús és més econòmic comprar aquests pisos que fer-ne de nous. Això és una llei de mercat i, per tant, no fem volar coloms. La nostra proposta és dels 4,6... Jo no l'he interromput, senyor alcalde. Dels 4,6 milions d'euros de romanent de l'exercici de l'any passat, agafem 2 milions d'euros i comprem 20-25 vivendes de forma immediata, a partir de l'1 de juny. A partir de l'1 de juny, aquest govern, el que surti, si jo sóc l'alcalde, comprar 20-25 vivendes. Això és una cosa que és real. Ara,
dir que farem 1.000 vivendes, home, quan no s'han construït en els últims 10 anys, potser és massa agosarat. Posar el mercat és diferent que... Molt breument, i Marta Llorenç. Bé, primer, interpel·lar directament altre cop a la senyora Llauradó, quan ha dit a última hora, disculpin, la mesura que ara s'ha donat del decret sobre l'habitatge de la Generalitat de Catalunya. Vostè sabrà que s'ha fet amb una mesura totalment electoralista i, a més, vostè sap que no s'ha comptat en cap moment amb aquells sectors i organitzacions que defensen l'habitatge. Per tant, esbombar aquesta mesura d'aquesta manera és, per tant, d'un rèdit electoral totalment. El senyor Pellicer, donar alimentació, veiem que la seva política és totalment assistencialista i paternalista i, a més, òbviament, no parli que tots els habitatges de propietat de l'Ajuntament estan ocupats perquè, òbviament, sap quan ne tenim a Reus? Només tenim 160 habitatges. Saps quan ens n'hauríem de tenir? Fins a 3.000 i 4.000. Per tant, dir que tots els pisos propietats de l'Ajuntament estan ocupats també és utilitzar un discurs bastant demagògic. Per tant, el que s'ha de fer és, òbviament, fugir de la nova construcció, com ja s'ha anat dient, i, a més, això, ser valents i tornar a posar mesures coercitives en aquests bancs que tenen propietats i que no els ofereixen. Recordem, quan es van prendre aquestes mesures coercitives, l'Ajuntament va poder recaptar quasi $500.000 d'euros. Doncs siguem valentes i ho tornem a fer. I, sobretot, per dinamitzar l'habitatge buit, s'ha de facilitar, òbviament, que els petits propietaris els cedeixin a canvi de garanties i beneficis fiscals. És així com dinamitzarem l'habitatge, fugint, òbviament, de construir obra nova. Carles Pellicer, per al·lusions, tenim dues paraules demanades després per allà. No és construir, és posar a l'abast de la ciutadania habitatges. I és cert que estem en una situació de mancança d'habitatge, perquè en aquests 8 anys prou hem fet menys amb menys amb el que teníem econòmicament, però ara que ja tenim una situació econòmica molt avançada, solucionar l'Ajuntament econòmicament després del desastre econòmic que hi havia. I, per tant, ara teníem la possibilitat de tirar endavant aquestes promocions. De 0 a 1.000%, senyor Pellicer. Vaig acabar? Quan hi havia la situació econòmica bona i potent, no es va invertir suficient. Nosaltres ens hem hagut d'endreçar la casa, l'hem endreçat, ara tenim la possibilitat de tirar endavant aquests habitatges que són necessaris per a la ciutat. Ja li dic que a l'Avinguda Joan Coromines hi ha 2 habitatges que estem negociant per comprar-los i, a més, hem de posar a l'abast, però amb el pressupost, les partides convenients, no solament per construir allà on puguem nosaltres, sinó també per promocionar que hi hagi altres que construeixin habitatge social. No, repeteixo, no és tot construir, sinó que és posar a l'abast de la ciutadania. Però mirin, continuarem posant sancions als bancs. És evident que hi ha aquí una possibilitat que hi ha hagut 400.000 euros i els hem d'incorporar en aquestes compres i en aquest mercat d'habitatge. Carles Pellicer hauria exhaurit el que sí el és seu temps en veritat aquest bloc. és que el que hem de fer és treballar conjuntament amb el màxim consens des de la taula de l'habitatge per poder portar a terme polítiques d'habitatge que fa molt temps s'haurien d'haver portat a terme i que no s'han fet. Per petició, Andreu Martín. Moltes gràcies. Bé, el vídeo explicava el drama que afecta una quantitat significativa de reusencs i reusenques, que és l'atur. I clar, això també, parlava el senyor Rubio de les polítiques d'ocupació i parlava d'aquests 1.200 llocs de treball creats. Ben bé no acabo d'entendre quina és la referència del 1.200 perquè, de fet, en aquest darrer trimestre, en l'enquesta de l'EPA, s'han creat molt més i hem de diferenciar entre treball fix, treball fins... Des del Màscara Endell s'han generat 1.200 llocs de treball. Tot això, al final, va a l'enquesta de població activa, en el que hi ha de l'ordre de 100.000 llocs de treball que es creen i que es destrueixen molts també. I això dona un resultat final, que és el resultat que hem d'avaluar de la gestió d'aquest govern municipal. I és que això també és una dada molt contundent. Reus, en taxa d'atur, és la segona ciutat de Catalunya en taxa d'atur, empatada pràcticament amb Figueres. Segons quin trimestre mires, això és d'ahir, estàs primer o segon. Per tant, si som els segons de Catalunya per poblacions de més de 40.000 habitants en taxa d'atur, tenint en compte que la població s'ha reduït de 107.000 a 103.000, pràcticament la diferència dels llocs de treball que s'han creat o l'atur que s'ha reduït, tenim un problema important a atacar. I que em parlin de superàvit quan hi ha totes aquestes gent necessitades de polítiques actives d'ocupació de veritat és un problema. I, per exemple, en habitatge, que aquí és on anava la pregunta, és un dels temes més flagrants. Doncs el que ens hem trobat és un govern amb absència de polítiques per afavorir l'habitatge, 160 que s'han trobat i no han fet cap. 160 que s'han trobat.
I a vostès els va costar omplir-los fins al segon mandat. Fins que no es va pujar el mercat no va pujar el preu de lloguer fins als preus que posaven vostès no s'ha omplert allò. I s'han inventat de dir que tenen el 100% ocupat i no tenen cap projecte durant el seu mandat, cap projecte en marxa perquè hi hagi més. No són promeses, ha d'haver projectes. No es pot fer ara, faci projectes, això és gratis, treballar per fer projectes gratis. Obres faraòniques que aquest govern ha hagut de pagar, nosaltres hem de solucionar el problema econòmic i ara construirem allò que vostès no van fer. Mira si és senzill. Miri, la realitat, i acabo, la realitat és que en despesa social, per part d'aquest Ajuntament, està gastant la meitat que Tarragona, la meitat. Per tant, no fan els deures. Hem superat l'equador d'aquest bloc. Sebastià Domènech, molt breument, i després encetarem l'Hospital Sant Joan. Sí, dos apunts, però ara responent al senyor Martín, i no és per tirar una llança al senyor Pellicer al seu favor, fa 8 anys, quan vostès van deixar... Tot una arma ara, si convé. Quan vostès van deixar el govern, la taxa d'atur era 7 punts més elevada que la que avui està indicant... Com a nivell de tot Espanya. Hi ha un context econòmic general, no s'equivoqui, però ara liderem en segon lloc. No, però per posar les coses al seu lloc. Ens queda poc temps d'aquest bloc, no podem parlar de l'hospital. Si no em deixen acabar el meu... Vostès mateixos parlin del realisme Ens costa recuperar-ho, Pel que fa referència... Hi ha un cert masclisme en aquest debat, que acaparen tots els homes la paraula, i aquí la senyora Llorenç, la senyora Garcia i nosaltres són set candidats. dir el nostre Hauríem de dir les dues paraules demanades des de fa temps. És veritat, Noemí Llaurador i Daniel Rubio. Estem molt lluny d'aquella taxa d'atur del 2006, que era d'un 9,28%, per tant ens ha de preocupar que encara estiguem per sobre de la mitjana catalana. El que hem de fer, continuar seguint amb aquestes polítiques d'ocupació, cert, d'ocupació, de formació ocupacional, però també captant empreses i determinades empreses, no empreses que ofereixin uns llocs de treball precaris, uns sous molt poc dignes, sinó empreses que siguin intenses en coneixement, que siguin creatives, que afegeixin aquest valor afegit i que ens permetin tenir aquests llocs de treball de qualitat i que tinguin una estabilitat més elevada de la que tenim fins ara. Per tant, home, sí que ens ha de preocupar que estiguem per damunt de la mitja catalana. De fet, això és una qüestió estructural econòmica de tots els municipis del Camp de Tarragona i precisament això ho lligo amb el que deia abans. Potser hem de sortir una mica d'aquest sector massa centrat en la construcció o en un determinat sector de serveis turístic i hem d'anar a apostar per una indústria més potent. És clau, i ho diu l'Agenda 2030 de desenvolupament sostenible, que hem d'anar a una reindustrialització sostenible i amb això és molt important que puguem oferir a les empreses que es vulguin instal·lar a la nostra ciutat unes parcel·les de majors dimensions. Abans de començar aquesta intervenció, de vegades la percepció ens pot jugar males passades. Qui portava menys temps abans que comencés vostè aquesta intervenció eren Daniel Rubio i Sebastià Domènech, i amb ells els donarem la paraula. Daniel Rubio, després Sebastià Domènech. Moltes gràcies. Serà que tinc un perfil molt femení i vostè no m'ha detectat, però és cert, soc el que menys ha parlat en aquest debat fins al moment. Miri, l'atur ens preocupa i molt greument. És a dir, que el Mas Carandell, a través de les seves polítiques d'ocupació, hagi generat 1.200 llocs de treball és una bona notícia. Però no ens hem de quedar amb això. Això és el que demostra que hem tingut capacitat de fer. Quan vostès van estar, senyor Martín, l'atur, quan vostès van marxar del govern perquè els van escombrar els ciutadans, va deixar la ciutat amb més de 12.000 persones a l'atur. 430 milions d'euros d'endeutament que avui encara s'està pagant la festa d'algunes de les persones del seu equip de govern, d'aquell tripartit liderat pel Partit Socialista. Per tant, home, no parli de fer màgies i jocs de mans, perquè algú en aquesta ciutat potser sí que va fer jocs de màgia i jocs de mans, com fins i tot ha quedat demostrat ja com ha quedat demostrat en els jutjats que la setmana passada dues persones van reconèixer que havien estat cobrant de forma irregular i havien estat fent falsificació documental de forma continuada i la ciutat de Reus, gràcies a la querella que va presentar el nostre partit, Ara Reus, ha recuperat 115.000 euros que han pogut anar destinats a l'emprenedoria, a millorar les instal·lacions de RDS1 i a generar llocs de treball. Sebastià Domènech, per tancar aquest bloc. Sí, per acabar, nosaltres amb el que fa referència a l'habitatge portem al nostre programa el programa Reus Rehabilita, que el volem dotar amb 750.000 euros. Aquest programa va destinat també a les vivendes, sobretot de gent gran que necessiten ascensors per pujar a casa o les condicions de l'habitatge ja són precàries i això seria un ajut
per donar-los més dignitat i, repeteixo, sobretot a la gent gran, i això afectaria tant a barris com al centre històric de la ciutat. Recuperarem la qüestió de l'hospital més endavant. Ara passem al següent bloc. A la tercera part d'aquest debat que dediquem a la promoció econòmica. La pressió fiscal a Reus és molt elevada. Una contenció en certs impostos i contribucions especials podria afavorir el desenvolupament i l'aparició de noves empreses locals, un fet que també podria jugar un paper destacat a l'hora de crear llocs de treball. En aquest sentit, el futur econòmic de la ciutat passa per projectar nous polígons empresarials? D'altra banda, després que la cultura s'hagi posat al mateix sac que la promoció econòmica, Reus té clar quin ha de ser el model cultural per revalidar el títol de ciutat del circ i del teatre? Viure a Reus és car. Baixaran els impostos, Marta Llorenç? Bé, nosaltres, òbviament, la nostra política que tenim de tributs municipals sempre se centra en una fiscalitat progressiva. I, a més, ho hem demostrat quan, per exemple, hem proposat durant aquests 4 anys aquelles ordenances fiscals que només ens va permetre negociar en un inici amb el senyor Carles Pellicer i el seu govern, el primer inici de mandat, però hem anat treballant aquestes ordenances i amb una fiscalitat progressiva, que és allò més senzill de que qui té més paga més i qui té menys paga menys, aconseguíem una fiscalitat amb uns impostos en què de manera recaptatòria podíem aconseguir un increment fins i tot de 2,3 milions sense aquesta capacitat recaptatòria que ha de tenir un ajuntament, que ha de tenir vocació de servei públic. Per tant, òbviament, sempre un pagament de tarifació social i amb uns exemples molt concrets, fins al punt que nosaltres diem que, per exemple, amb la internalització d'aquest servei de la brossa, l'Ajuntament tindria capacitat de gestió d'aquest servei i també podríem regular les taxes que avui en dia sobrepassen el pagament per la recollida i la neteja a Reus, sobrepassen la mitjana de Catalunya i, per tant, amb el control d'aquesta gestió podríem fins i tot regular aquestes taxes, però sempre d'una visió progressiva. Qui més té, més paga, qui menys té, menys paga. Per exemple, amb l'impost d'activitats econòmiques sempre han de gravar sobretot aquelles empreses que facturen moltíssim o fins i tot en els IBIs fer una proposta de tarifació social d'acord amb el nivell de renda d'ingressos familiars. Avui en dia tenim una regulació en què es planteja el fet de poder abordar la família nombrosa, però avui en dia sabem que equiparar família nombrosa a renda familiar no és una relació d'igual a igual. Per tant, s'ha de tarifar de manera amb nivells de renda. I amb això, òbviament, fer uns impostos que donin servei a la ciutadania i que, a més, serveixin per regular els serveis d'una manera equitativa i per a tothom. Els hem demanat a tots, si us plau, intervencions breus. És evident que no ens n'estem sortint. Tots podrien intervenir més si intervinguessin de manera més breu. Ens ha demanat la paraula Noemí Llaurador. Sí, aquest model de fiscalitat progressiva, efectivament, Esquerra Republicana també el porta en el seu programa. Per tant, en els impostos s'ha de preveure qui té més pagui més i que qui té menys pagui menys. Per tant, és un pagament d'impostos segons la renda de cada un i la tarifació social que encara no s'ha dut a terme en aquest Ajuntament. Sí que es parla de preus socials, sí que es parla de subvencions, sí que es parla de bonificacions, però no realment una tarifació social, que és un concepte que s'aplica només a taxes i preus públics, no a impostos, sinó a aquelles taxes que paguem la ciutadania per rebre uns serveis. Per exemple, amb les llars d'infants. Amb les llars d'infants es pot demanar subvencions segons tinguem unes persones a càrrec nostre amb discapacitat, segons formem part d'una família nombrosa o una família monoparental, però no hi ha una tarifació social en la qual ens permetria pagar la llar d'infants segons la nostra capacitat econòmica. Crec que això és una de les característiques d'aquestes ciutats progressistes, d'aquestes ciutats avançades, que ja caldria que Reus comencés també a voler encapçalar. I, per tant, si nosaltres obtenim l'alcaldia, serem valentes en aquest àmbit i aplicaríem la tarifació social, perquè creiem que és la manera més justa i que entén tothom de governar una ciutat en aquest àmbit. Noemí, gràcies. Sebastià Domènech. Sí, més empreses és igual a més població i això és igual a menys impostos. La millor política social és l'ocupació digna. Per això nosaltres tot ho basem en la creació d'empreses i ens donarà ocupació, baixada d'impostos i ens donarà el que volem, que és que puguem pagar
les despeses, el cost que tenim des de l'Ajuntament i que no l'hàgim d'incrementar baixant població. Hem de crear un parc empresarial potent, donant incentius a les empreses. No podem conformar-nos en que les empreses més grans de Reus siguin l'hospital i l'Ajuntament. Si no som atractius per a la indústria i, evidentment, ni per a la promoció d'habitatge, no ens podrem sostenir. Repeteixo, més empreses igual a més població, igual a menys impostos. Ha quedat clar. Carles Pellicer, després Débora. Sí, gràcies. Una ciutat té que generar riquesa i, per tant, hem de plantejar nous polígons. Polígons industrials estan al 100% d'ocupació. Hem de mirar de reparcel·lar alguns polígons per tal que empreses que estan demanant de venir a la ciutat puguin ubicar-se, però necessiten més terreny. També els polígons necessiten fibra òptica, que això depèn d'empreses, però els hem d'empreses terceres, però els hem d'incentivar que el col·loquin, i també el transport, en el que proposem que podem comprar 2 autobusos petits per fer el bus a la carta a partir del 2020, a banda dels 13 que tenim. Bus a la carta per arribar a aquelles urbanitzacions i a aquells polígons que ho necessitin. Hem de modificar el planejament d'alguns polígons per ubicar empreses, construir un edifici nou de CEPIT, ho hem dit i ho vam dir el mes de març, en la línia de que es pugui potenciar el clúster TIC de les tecnologies de la informació i la comunicació, que és la base de tenir un bon sostén a nivell dels joves, a nivell de treball i ocupació. Ara, amb el Brexit, tenim possibilitats de captar startups que ens vinguin aquí a Reus, i amb aquesta línia estem treballant des de l'Observatori. Tecnoparc està ple, està al 86% d'ocupació, i per tant necessitem construir possiblement un nou viver d'empreses. Acabo per dir-los que amb economia també és bo tenir en compte que la ciutat ha de fer goig. Posarem en marxa una altra vegada Reus Fes Goig, posarem també endavant la rehabilitació d'edificis, i només dir-los que a nivell de fiscalització Reus és la ciutat amb menys pressió fiscal de la província de Tarragona, amb dades, evidentment, contratades per càpita. Per què? Perquè Reus en aquest moment aquí està molt clar que no és la ciutat que té més pressió fiscal, sinó que és la ciutat que té menys pressió fiscal de la província de Tarragona. Ha quedat clar. El torn per la Débora García. El dinero siempre está mucho mejor en el bolsillo del ciudadano que no en las arcas municipales. Pues nosotros somos partidarios de que siempre los impuestos deben rebajarse. Para dinamizar la economía y que las familias se instalen en Reus y no se vayan a otros municipios, los impuestos deberían ser mucho más bajos. Hay que aplicar una política presupuestaria municipal donde los impuestos y tasas sean los mínimos. Entonces nosotros sí que vamos a revisar todos los impuestos, tasas y precios públicos, porque no puede ser que en Reus tengamos los impuestos en los tramos más altos. Por ejemplo, en el IBI. El IBI es un impuesto que es obligatorio. La ley te establece unos límites. Va del mínimo al máximo el tipo de gravamen. Pues nuestra ordenanza fiscal, la de aquí de Reus, te lo impone en la franja máxima. En inmuebles rústicos te lo sitúa en un 0,90, cuando está el mínimo legal en un 0,30. Respecto a los inmuebles urbanos, con carácter general, la ordenanza fiscal de Reus te lo está situando en un 0,9545%, rozando el máximo legal. En el ICIO, que esto es el impuesto sobre construcciones este es un impuesto voluntario que puede existir o no existir, depende del ayuntamiento el que lo ponga o no lo ponga. Aquí en Reus resulta que sí que tenemos impuestos sobre construcciones. La ley establece también el tipo de gravamen máximo, te lo establece en la Ley Reguladora de Haciendas Locales y lo sitúa en un 4%. ¿En cuánto tenemos la ordenanza fiscal en Reus? En un 2,75%. Se está aplicando entonces también en la mitad superior de la franja. Respecto a los precios públicos, a empresarios, a profesionales, a autónomos, nos encontramos que se les aplica, por ejemplo, se les estaba aplicando antes una tasa de basuras. Ahora, desde hace unos cuantos años, se le aplica un precio público. Pero en numerosos sectores este precio público no se corresponde con el servicio que realmente se les presta. Està clar que faria una reestructuració de dalt a baix de les taxes. Necessitem sentir dues veus que encara no han sonat en aquest bloc. Daniel Rubio, després Andreu Martín. Sí, moltes gràcies. Jo no sé la senyora Débora d'on treu aquesta informació, la veritat. És a dir, la matemàtica és una ciència exacta i m'agradaria aportar-hi una altra vegada una mica de dosis de realitat en aquest debat, perquè la gent que ens està veient, que ens està escoltant, sembla que aquí les promeses són gratuïtes i després passa el que passa. Miri, en aquesta ciutat encara es deuen més de 200 milions d'euros. Per tant, contenció d'impostos, és a dir, zero pujada.
I després mirem com podem ajudar a les famílies més vulnerables, a les famílies monoparentals que s'han divorciat o que han adoptat un nen que tinguin facilitats per portar-lo a les escoles, com podem ajudar a la gent gran que té moltíssima dificultat. Però ja arribarà, però no fem volar coloms quan el que hi han de portar és una dosis de realisme en el debat. Com a mínim a mi m'agradaria que fos en aquest aspecte. Miri, celebro que el senyor Domènech i el senyor Pellicer facin seguidisme de les propostes polítiques que han anat presentant en les darreres setmanes i els darrers mesos ara a Reus. Hem començat per la presentació de la connexió de la zona nord amb el desenvolupament urbanístic de les zones Axis, fins i tot el dia que presentem nosaltres la proposta de construir el nou edifici CEPIT, el CEPIT 2, tot just on estem avui, que és un edifici que està al 100% de la seva ocupació, si les empreses de l'àmbit tecnològic que estan aquí en els propers exercicis creixen entre un 10 i un 15%, això ja no dona més de sí. El dia que nosaltres presentem aquella proposta, la mateixa tarda el senyor alcalde se la vol fer seva i la presenta en el debat que també vam tenir la setmana passada. No passi res, però això vol dir... No dormo seguint-lo vostè. Això vol dir que les propostes que portem són propostes positives i que en tot cas tiraran endavant, sigui quin sigui. Miri, dinamització de polígons industrials. No podem esperar ni un minut més a fer les modificacions puntuals urbanístiques perquè empreses del sector de la logística que estan esperant l'arribada del corredor del Mediterrani es puguin instal·lar a la nostra ciutat empreses de 10.000, 20.000, 40.000 metres quadrats. Sap què passa en l'actualitat? Que el Port de Tarragona té l'estivatge fundat en el mar perquè a terra ferma no hi ha empreses per poder estivar la mercancia. Primera. Dos, la construcció d'un nou edifici CEPIT 2, com hem dit, que impulsi a l'àmbit tecnològic i que ens faci referents a la nostra ciutat. Però això, senyor alcalde, és incompatible amb la subvenció que vostè està donant al clúster TIC de 15.000 euros quan l'haurien de dotar com a mínim de 115.000 euros. Per tant, la nostra proposta és incorporació de més dotació econòmica en edificis com el que estem aquí i més ajudes als emprenedors. Andreu Martín, sisplau, que encara no ha parlat. Bé, m'ha agradat molt sentir moltes propostes, però jo els haig de dir que en les comissions informatives que els grups de l'oposició hem estat, d'això no s'ha sentit mai, per tant, no hi ha cap projecte en marxa sobre això, està a les llisteres respectives dels seus grups municipals o dels seus partits, i, per tant, sincerament, per mi no tenen cap credibilitat la voluntat que vostès tenen de realment fer això, però potser la ciutadania compra aquest tipus de discurs. Sobre la pregunta de la tributació és evident, nosaltres estem d'acord també que ha d'haver una tarificació social, per descomptat, creiem que hem d'intentar impulsar-ho i probablement serà beneficiós per l'activitat econòmica, però sobretot per les persones que són més vulnerables. Jo estic en part d'acord amb la senyora Débora García, però quan parla que els diners els tinguin a les butxaques els que tenen menys diners, perquè els que tenen més diners no és més bo que el tinguin a la butxaca, precisament tot el contrari. Aleshores, això és important, però també és molt important tenir una administració eficaç i eficient. I això significa, evidentment, afavorir l'activitat econòmica per recaptar més, però també ser molt actius, per exemple, per obtenir recursos. Escoles bressols municipals. Aquest govern, el senyor Pellicer, podria haver presentat un recurs contra la manca de finançament del govern de la Generalitat, governat per PDeCAT en el seu moment i Esquerra Republicana ara, per finançar correctament, com han fet molts altres municipis, i Reus hauria ingressat 700.000 euros. Són molts euros, per tal que es puguin fer polítiques en benefici de la ciutadania i no augmentar la pressió fiscal si és necessari perquè no tens prou recursos. O tirar endavant projectes que ja estaven licitats i fins i tot finançats, com escoles bressol, com escoles públiques, com el pavelló annex a l'Institut Roseta Mauri. Per tant, buscar els recursos disponibles també és molt important per no haver de buscar-los en la ciutadania, i aquesta feina, lamentablement, no s'ha fet. En aquest bloc també volíem introduir la qüestió dels polígons industrials, també les polítiques d'ocupació. Tenim una paraula demanada a Noemí Llaurador. Si ens pot introduir també aquestes qüestions, si us plau. Sí, però abans volia parlar del tema de les infraestructures, és a dir, per l'economia és vital també que potenciem l'aeroport de Reus. Nosaltres, des d'Esquerra Republicana de Catalunya, vam portar una proposta també en el Senat en el que es demanava precisament això, que s'apostés per l'aeroport ampliant el seu horari. Sabeu que ara estan les franges molt limitades i això fa que les companyies que hi volen actuar o operar ho tinguin difícil. També un calendari de l'execució de les obres de l'estació intermodal al sud de l'aeroport, que crec que és clau no només per l'economia de la ciutat, sinó per la de tot el camp de Tarragona i, per tant, aquesta segona àrea metropolitana que des de Reus hem de ser capaços de liderar. I, evidentment, aquest aeroport, només incloent-ho
el pla director de l'aeroport de Barcelona, de manera que els 3 aeroports catalans fossin una sola unitat de funcionament aeri, ja faríem que l'aeroport tingués aquesta potència que ha de tenir, no només per Reus, com deia, sinó pel Camp de Tarragona. I després, sisplau, fem que l'oferta de formació professional i les necessitats del teixit empresarial del nostre territori quadrin, combinin. És a dir, necessitem una taula econòmica en què ens posem d'acord quines necessitats té aquest teixit empresarial actual. Ens deien l'altre dia que ens vam reunir amb l'associació d'empresaris que estan en els polígons industrials que fan falta maquinistes industrials. On es fa aquesta formació professional que es necessita en el nostre territori? Tenim una casa d'oficis, al Mas Carandell, que també està molt bé, que potencia el tema dels videojocs. Però potser aquesta no és la demanda del nostre teixit empresarial. Potser fan falta altres menes d'oficis. Ens deien també que fan falta fusters. Noemí hauria d'anar acabant més que per porta més tant, temps en crec tot que el ens hem de tornar a debat. reunir i mirar realment quines necessitats hi ha, perquè si no el que estem generant són frustracions als nostres joves que no troben el lloc de feina que necessiten per poder-se emancipar. Marta Llorenç, Pati, Bé, gràcies. Jo m'estic sorprenent perquè sembla que amb la majoria d'opcions polítiques que estan plantejant les seves propostes, òbviament estan enganyant a la ciutadania perquè no ofereixen cap projecte de ciutat. 2 blocs anteriors, la majoria d'opcions polítiques que estaven presentant les nostres propostes a nivell de ciutat, volíem incentivar el petit comerç, fer dels barris dinàmics, etc. I ara el que només estic escoltant de la majoria de propostes és grans propostes grandiloqüents de fer venir empreses que donin feina, que no sabem en quines condicions. Per tant, aclareixin si volen una ciutat de barri i propera a la ciutadania o bé una ciutat desequilibrada i mal gestionada. Perquè encara no he sentit a parlar en cap moment per què no incentivem ajuts als treballadors autònoms, al petit comerç, a través de la intermediació de l'Ajuntament amb entitats de cooperativa, de crèdit o finances socials per facilitar la capacitat de finançament. Encara no he sentit parlar com podem dinamitzar el petit comerç i el petit propietari, quan a més, totes aquí, la majoria de propostes, han estat de que volem incentivar i volem lligar els barris amb el centre de la ciutat. Per tant, si volem fer aquesta ciutat mediterrània de viure al barri i fer vida al barri, no entenc aquestes grans propostes de fer venir operacions altre cop faraòniques, que de les quals tots i totes en sabem que n'hem sortit repercutides econòmicament fins ara. Estem a la recta final del bloc. No, és que vull aclarir perquè, a més, això denota una poca estratègia i diagnosi de quina funcionalitat tenim en aquests polígons infravaloritzats i, a més, quan tenim un viver d'empreses que està ocupat el 95%, però en canvi tenim a RDS una empresa, un call center, d'acord, amb un 95% treballadores dones amb unes condicions irreverents. Per tant, plantegem-nos quin model econòmic volem donar a la ciutat. No em cansaré de repetir-ho, intervencions curtes seran molt més entenedores. Sebastià Domènech. Sí, senyor Rubio, Reus ja no necessita més modificacions del pla. El que Reus necessita és un pla urbanístic que ens defineixi les zones on volem créixer amb indústria. Zona Vallicens, tenim espai. Val, molt bé. Que ens digui on hem de créixer amb habitatges. Que ens digui què farem amb el cinturó de ferro. No, perquè vostè ha parlat de fer modificacions puntuals. Jo li dic no, hem de fer un pla. Portem treballant amb modificacions puntuals cada any destinant 80.000 euros els que estan treballant allí i portem un munt d'anys així. Necessitem fer un pla. El comerç el que necessita són consumidors. Però, no, sí, clar, els locals que estan tancats al Tom de Ravals no han tancat per gust, han tancat perquè no tenen consumidors i aquí la Fira hi ha fet molt de mal. I dona la impressió que des de l'equip de govern s'ha tractat millor a la Fira Metrobacesa que al comerç. Si no, exemples em remeteixo. Com que li vam regalar els espais, perquè fessin uns cines, i eren uns espais municipals. Senyor Martín diu que sí. No, els hi vam regalar. Disculpi, senyor Domènech, acaba de dir vostè, més empreses, més ocupació. Per tant, m'està legitimant el meu discurs, el que vol és preferir grans empreses a dinamitzar el petit comerç, per la seva intervenció. No, és que si hi ha grans empreses hi haurà consumidors i beneficiarem el petit comerç. I dona la impressió que s'ha beneficiat més Metrobacesa que el comerç tradicional. Li recordo que vostè governava quan vam tenir el pufo aquell, importantíssim econòmicament, i que per tant vam tenir més remei que posar i tirar endavant. Però què té a veure això amb cedir-li un espai perquè facin un multicinemes? Per què té a veure això? Escolti'm, vol escoltar.
Sí, jo Vostè l'escolté. i jo, al seu moment, com a govern que érem, vam desencallar aquella situació que hi havia molt complexa, amb una operació que lligava en aquesta casa on estem, el Tecnoredesa, i que va ser molt difícil de desllorigar i que ho vam aconseguir. És evident. Els cinemes són importants que hi siguin a la ciutat i, per tant, al seu moment veurem el rendiment econòmic, però creguin, Reus té que tenir uns cinemes i no és... I no hem cobrat ni un duro per un espai que era nostre. Escolti'm, Reus... Beneficiant amb un sector comercial i perjudicant amb un altre. Els cinemes són privats. Nosaltres no ens podem posar a fer cinemes. Sí, però són privats amb un espai que era de l'Ajuntament. Hi ha moltes mans aixecades respecte a aquest tema. Si parlen breument tots podran intervenir i si no, no. Aquest espai per tal que en reverteixi i el primer que hem de fer és donar servei a la ciutadania. I si reclama cinemes... Però no li preocupa veure els locals tancats a tot el pont de Ravals. No li preocupa, senyor Pellicer. Però vostè sap perfectament que l'operació Metro Bacesa, i me remeto a l'anterior, va ser molt complexa i, vaja, crec que no hauria de parlar d'aquesta manera. No, l'operació Metro Bacesa no dic que no, jo li dic que s'ha beneficiat i s'ha perjudicat el comerç tradicional. El comerç de Reus. I a més ara tenim una fira que no dona cap mena de rendiment i un centre de Reus, potenciat per vostè i el seu tàndem, senyora regidora Caelles, de Reus Promoció, en què en aquest gran centre de cartó-pedra, el que vostè ha aconseguit és que la seva proposta fins i tot no ha sigut resolutiva. Al centre de Reus tenim 30 comerços amb franquícies. I a més, a nivell de restauració tenim un munt de restaurants que estan en traspàs en aquests moments. Només dir que el centre comercial és una herència socialista que ens l'hem hagut d'empassar tots per al tema socialista. Candidat Carles Pellicer, té la paraula Andreu Martín, després Daniel Rubio. Andreu Martín ara, després Daniel Rubio. Moltes gràcies. M'agrada el protagonisme, després continuem. Però ara, per solucions concretes, tenim un polígon que és aquest, el Tecnoparc, i aquí la nostra proposta es centra en buscar apostes d'inversió basades en les tecnologies de la informació i la comunicació i en la nutrició de la salut. Comerç de proximitat, ja hem parlat, estem d'acord. Breument, sisplau. Comerç de proximitat i cultura. La cultura de la ciutat pot ser capdavantera i dinamitzadora, a més de cohesionadora, integradora i vertebradora. I és molt important que la impulsem i la dinamitzem per l'impacte econòmic que té i la rellevància per la ciutat. I finalment, sobre la fira, senyor Pellicer, aquesta ciutat va quedar sense cinemes perquè vostè va estar obsessionat en treure l'estructura on havien d'haver els millors cinemes de la ciutat. I això va retrasar molt i va tenir un impacte i un cost molt important. Per tant, té també la seva responsabilitat en la gestió d'aquesta qüestió. Moltes gràcies. Molt breu, Daniel Rubio. Sí, m'agradaria dir que la vida no és ni blanc ni negre, és a dir, poden venir grans empreses al territori, als nostres polígons industrials, que el que hem de fer és preparar-los i podem ajudar al comerç. Miri, jo vull parlar de la capacitat que ha tingut aquest partit, ara Reus, de portar diners, com vostè deia, senyor Martín, a la nostra ciutat. Miri, Aigües de Reus, regidoria que estem portant, amb molt d'honor. Aquesta és la línia lineal, encefalograma plano, de les inversions de l'ACA a la nostra ciutat. Des que ha arribat ara Reus al govern, amb capacitat d'anar a Barcelona, a governar, a negociar, més de 2 milions d'euros amb els últims 2 exercicis que han vingut de Barcelona cap a la ciutat de Reus per dur a terme inversions que eren necessàries en matèries de xarxa. I això ens ho diuen perquè, com som municipalistes, ens diuen home, el fet de tenir contactes a Barcelona o a Madrid és positiu per a la nostra ciutat. Bé, jo el que dic és que és tot el contrari, perquè tots els que estan aquí fan obediència deguda quan van a Barcelona o a Madrid, perquè tenen un conseller o un ministre que li diu de què ha de parlar i què ha de votar en el plenari, fins i tot en el de Reus. Jo, per davant de nosaltres, només tenim la ciutadania, defensar els interessos de la ciutat i portar diners cap a la ciutat de Reus. Aquesta és la diferència entre tots els partits i nosaltres. El felicito, però l'ACA s'ha posat al dia amb totes les poblacions. Hi ha moltes ganes de parlar, hi ha moltes mans aixecades, però hem esgotat el temps d'aquest bloc o no arribarem al minut d'or. Per tant, ara hem de donar una pausa per la publicitat. Encarem ja la recta final d'aquest debat, és el quart bloc, el bloc de governança territorial, en el qual també introduirem l'Hospital Sant Joan. Per primera vegada, Reus i Tarragona s'han donat la mà per reclamar millores en les infraestructures ferroviàries del territori, un pas que podria deixar entreveure noves aliances en clau de governança territorial. Tot i això, el futur alcalde o alcaldessa de la capital del Baix Camp també ha de tenir clar que els pactes seran molt importants a l'hora de dibuixar el mapa del nou consistori. La fragmentació és generalitzada i sumar suports no sembla una eina fàcil.
I ara el que volem fer és conèixer quin és el paper que ha de tenir Reus dins del Camp de Tarragona, en aquesta segona àrea metropolitana de Catalunya. A tot això sumem quina és l'afectació que té que la gestió de l'hospital hagi canviat molt breument. Si us plau, Sebastià Domènech. Sí, moltes gràcies. Sí, la gestió de l'hospital aquests darrers 4 anys ha estat desastrosa i bé, coincideix amb la presidència de la senyora Llaurador, coincideix amb la presidència del Consell d'Administració de la senyora Llaurador, però també he de dir que tots els grups municipals, menys la CUP i nosaltres, han donat suport als diferents dèficits que ha tingut a l'hospital. Han provocat un conflicte comarcal amb More, traient les reserves de l'Hospital de More, i han provocat també un conflicte amb la propietat d'on està actualment el CMQ. I reconeixerà, que ja ho reconeix, ja ho ha dit, que els reusencs han pagat 2 vegades per la sanitat. Un altre tema és la residència Ors Miró, que porta 8 anys tancada i encara no s'ha obert. I a la Generalitat estan governant els mateixos partits que a la ciutat, PDeCAT i Esquerra. He de repetir que la gestió de l'hospital ha estat desastrosa. Mentre vostè deia desastrosa, Noemí Llaurador feia que no amb el cap, Noemí Llaurador. Miri, jo quan vaig arribar a la presidència del Consell d'Administració de l'Hospital, el primer dia em van dir que hi havia 3 milions de dèficit i que havia de parlar amb els treballadors de l'hospital per dir-li que no cobrarien els objectius. Això era el resultat de l'exercici del 2015, per cert, amb la presidència de la senyora Vilella i anteriorment amb la senyora Gomis. Per tant, jo no em vaig incorporar fins a l'abril del 2016 i em corresponen, en tot cas, els exercicis negatius del 2015, menys 3,1, del 2016, menys 4, del 2017, menys 3,2 i del 2018, menys 111.000. Això fan 10 milions, no els 18 milions que també sovint arriben a dir-se en aquests debats. Com vam remoure les causes de dissolució? No ho vam fer amb els pressupostos de l'Ajuntament, senyor Domènech. Ho vam fer amb els 4 milions de les reserves d'una societat 100% propietat de l'hospital, que és Jacosa, i amb 500.000 euros d'Aigües de Reus. Per cert, senyor Domènech, vostè quan era president d'Aigües de Reus, me pot dir la quantitat que va posar a Redesa, que Redesa tenia un dèficit de 8,9 milions? Li pot dir? No cal que m'ho digui, ja li dic jo. 7,2. Vol contestar? 7,2 milions, senyor Domènech, i 1,5 milió de gestió funerària de Reus. Després, el 2016, vam fer una reducció de capital, això tampoc no influeix als pressupostos de l'Ajuntament, i vam aportar, això sí, li compro, unes finques per un valor de 1,2 milions, que això ara, amb la negociació que estem portant a terme per la creació d'una entitat de dret públic 100% de la Generalitat de Catalunya, recuperarem. Per tant, només hi hem posat 500.000 euros provinents d'Aigües de Reus, que efectivament és molt important, però no són els 18 milions que es diuen. I el 2017 vam tornar a haver d'agafar els 3,2 milions d'aquesta entitat 100% de la Generalitat i el 2018 ja hem arribat a un acord amb el CatSalut perquè se'n faci càrrec ell. Daniel Rubió. Per tant, fake news, postveritat, especialistes en dir mentides. I la residència Ors Miró. Sí, senyora Llaurador. Els 18 milions surten dels últims 4 exercicis. És més, vostè sap que els últims 111.000 no són aquests. Disculpi'm, són 3,2 milions d'euros perquè vostè agafa... Senyora Llaurador. Els resultats dels exercicis si puc, són els resultats que es basen qualsevol empresa, també les societats municipals. Si li puc explicar. Sí, expliqui-m'ho perquè no em quadra. Els 3,2 milions d'euros que venen de Gecosa són els que resten. Però deixi'm, lamento la seva actitud a la defensiva. No, la defensiva no, a defensar les veritats perquè es crea un clima de confusió que crec que no és de rebut. Recordem que tenim poc temps, perquè si no podrem fer el minut d'or. No és vostè la responsable de tot això. No és vostè la responsable. Senyora Llaurador, si us plau, no és vostè la responsable. Números han de ser exactes. Hem de poder escoltar també altres veus. Débora García no ha parlat en aquest bloc. Després parlarem del territori i tindran més minuts. Débora García sobre l'hospital. Oriol, sisplau, no he pogut parlar perquè m'ha interpel·lat tota l'estona. Tindrà més oportunitats. No, home, no. A veure, el que no és cert és que se'n pugui tallar... Débora García sobre l'hospital i després anirem a una altra qüestió. Escolti'm, la culpa de la Generalitat... Home, escolti'm, jo sí, de veritat, 20 segons. És que li estic dient a la senyora Llaurador
que ella no és la Breument, responsable, sisplau, doncs. 20 segons, Vinga. que no és la responsable ella, però ella, el seu partit a Barcelona, la Generalitat de Catalunya, ha tingut un menysteniment cap a aquesta ciutat. I no s'ha dotat econòmicament, i no s'ha dotat econòmicament... Sisplau, brevetat o no debatrem. No acabarem el debat bé. La veig massa nerviosa, senyora Daniel Rubio, vol acabar el que estava dient? Que té l'Ajuntament de Reus. Sisplau, Pagaran senyora 600 Llaurador. milions de deute a la Generalitat de Catalunya. Rebaixarem el deute. Ens quedarem sense minut d'or. Lamento l'actitud de la senyora Llaurador, que va a la defensiva, i en vez de defensar els interessos de la ciutat de Reus a Barcelona, que baixi el cap cada cop que va a Barcelona a negociar amb la Generalitat. 60 milions que es quedarà a la Generalitat i que surten del deute de l'Ajuntament que teníem ara mateix per a la construcció de l'hospital. Abans d'aquesta picabaralla ens havíem quedat amb la Débora García, que no l'havíem escoltat, si us plau. Sí, nosotros apostamos por una capitalidad compartida entre Reus, el Hospital de San Juan y el Juan 23 de Tarragona. Debe haber una sanidad de calidad y de proximidad. Es muy importante que aquí tengamos un hospital y que también tengamos un hospital cercano como es el de Tarragona, donde se puedan realizar otra asistencia y evitar, por supuesto, que los pacientes se tengan que trasladar a Barcelona y con ellos sus familiares, porque esto comporta un coste económico importante para el paciente y también para quien le acompañe. Y hay que tener en cuenta que las personas cuando están en estas situaciones de enfermedad o que no sabe si se le va a diagnosticar alguna enfermedad, pues necesitan con el apoyo psicológico de los acompañantes. De esta forma evitaríamos, se evita los traslados. También lo que proponemos es una auditoría, una auditoría que se realice desde la creación del hospital para depurar las responsabilidades que ha habido a lo largo de todo este tiempo y planificar y dar soluciones y también adecuar el I más D más I, inversión, más desarrollo, más innovación. Ja sabem la qüestió territorial. Carles Pellicer, sobre territori. Sí, gràcies. L'operació de l'hospital està ben encarrilada. L'operació del CMQ ja estan fent obres a Jacint Barrau, per tant, per la vena... Molt breument. I està ben encarrilada. La gestió de l'hospital la tindrà la Generalitat. Nosaltres ens quedem al dret de superfície i amb l'edifici. És una bona operació ben plantejada. Jo els demanaria al senyor Rubio, a la senyora Llaurador, socis de govern, que tingui més lleialtat entre vostès i també amb el govern, perquè em sembla que, li dic a vostè, en el sentit que és important que tinguem això. Bé, escolti'm, en el sentit que han aprovat coses. Els interessos de Reus. La senyora Débora García, que parlava d'auditoria, escolti'm, això ja s'ha fet, s'ha pagat cada any i, per tant, cap problema, tingui clar que la gestió s'ha fet, es fa bé i és impecable. Carles Pellicer hauria d'acabar, si no tenim temps. Andreu Martín, sisplau. Sí, l'hospital és molt important per la ciutat. Tenim un bon hospital, per sort, tenim un bon hospital pels seus usuaris i pels seus treballadors. I el que és molt important és que la proposta de solució que es formuli mantingui la qualitat de la prestació sanitària, unes bones condicions pels treballadors i que la senyora Noemí Llaurador no intenti utilitzar com a barrera per tal d'intentar demostrar una bona gestió. Estem perdent un hospital, estem deixant-lo de gestionar i a canvi de simplement aquests dèficits que ens queden fins al 2025 per part de l'Ajuntament. Aleshores, nosaltres el que volem és que l'hospital i la resta de centres sanitaris que el vinculen tinguin i passin a aquesta àrea metropolitana que tant parlem però no fem res perquè es construeixi. És important que l'hospital, la solució que sigui, permeti aquesta bona qualitat, aquestes bones condicions laborals i que sigui la llavor d'aquesta àrea metropolitana del sud de Catalunya. És la recta final d'aquest bloc, hem d'escoltar Marta Llorenç. Gràcies. Bé, és evident que la gestió de l'hospital ens ha portat a que opcions polítiques com era Esquerra Republicana i PSC, que defensaven la mateixa gestió directa des del territori, ara cadascú s'ha anat pel seu camí. Jo voldria destacar que, malgrat no sigui el nostre model, ara ja l'Hospital Sant Joan està en gestió de la Generalitat de Catalunya, però tot no està resolt, perquè el que m'agradaria és dir també que en aquest procés de gestió cap a la Generalitat de Catalunya encara tenim un CMQ, que és una empresa pública, un ens públic que ofereix activitat privada i que ara, si se li treu el concert des del CatSalut, com ho gestionarem això? A més, un CMQ en el qual ja comencem també a demanar diners per rehabilitar l'edifici de l'Hospital Vell i no sabem quin pla de viabilitat tindrà aquest espai a l'hora de
tornar a provocar potser un dèficit de les arques municipals i a més ja és hora que d'una vegada per totes l'Ajuntament de Reus faci la seva feina, que no és gestionar hospitals i CAPs, com bé s'ha dit de Generalitat de Catalunya, sinó fer polítiques de salut, com ja s'han fet durant aquest mandat, salut en totes les polítiques, salut públiques i sobretot l'atenció ciutadana en aquest àmbit de salut més que no pas en la gestió. Noemí Llauradó, vol replicar el que acaba d'escoltar? Sí, efectivament, es diu que el Molt CMQ breument. perdrà el concert amb el CatSalut quan tenim un concert que és vàlid fins al 2023 i que res no impedeix que pugui continuar sent utilitzat, perquè de fet se'n necessita contractar més llista d'espera, evidentment n'hi ha molta, i per tant el concert amb el CatSalut, no només amb l'Hospital Universitari Sant Joan, sinó també amb el CMQ, que no només fa mútues i privats, sinó que també fa concert del CatSalut, doncs continuï existint. Encara no existeix el pla de viabilitat, senyora Noemí Llauradó. Ens queda només un minut abans d'arrencar el minut d'or. Daniel Rubio, 20 segons, Carles Pellicer, 20 segons. 20 segons, sisplau. Sí, s'està parlant molt d'àrea metropolitana, els partits de tota la vida que han estat i estan al Parlament de Catalunya mai han mirat cap al sud, aquesta és una realitat. Miri, jo els hi porto la llei 31 del 2010 de l'àrea metropolitana de Barcelona. L'única proposta que hi ha d'àrea metropolitana a Catalunya. La nostra proposta és crear una àrea metropolitana i liderar-la des d'ara Reus. Carles Pellicer, 20 segons. 20 segons. Des d'ara Reus. Defensem l'àrea metropolitana. Entre Reus i Tarragona hem de crear una oficina territorial de projectes que ja estem d'acord i jo proposo la creació d'un Consell Metropolità entre les ciutats que hi ha a l'entorn de Reus, Tarragona, Valls, Cambrils i Salou, per tal de poder tractar temes que ens interessen d'infraestructures i qüestions que interessen al territori. Més institucions, més cadires, més diner públic, càrrecs indirectes, de governança en l'àrea metropolitana. No he parlat de fer estructura. He parlat d'un consell per debatre, per parlar. Més despesa pública i més escalfament de cadires, com passa actualment amb la Diputació i amb els consells comarcals. Gestió integral de, per exemple, un planejament urbanístic. Abans el senyor Domènech parlava dels plans d'ordenació urbanística municipal. Jo crec que més enllà dels plans d'ordenació urbanística municipal, que és evident que han d'existir, potser hauríem de començar a plantejar un pla general metropolità. Hem de començar a mirar aquesta gestió integral en planejament urbanístic i també en transport interurbà. Perquè toca iniciar el minut d'or, sisplau. No hi ha temps per continuar el debat. Hem d'anar ja cap al minut d'or dels 7 candidats sense interrupcions. Tanquem així els 4 blocs. Ara sí, anem amb ordre de menor representació a major representació. Arrenca aquest darrer bloc, el minut d'or, Daniel Rubio. Bé, doncs el que ha quedat clar és que la resta de formacions polítiques el que pretenen és escombrar amb una part de la ciutadania que nosaltres ens postulem com l'única opció política que aglutina, que és plural i que aglutina diverses sensibilitats polítiques, a més, havent demostrat que som capaços de gestionar de manera eficient. És cert que Reus ha sigut la segona ciutat més endeutada de l'Estat, és cert que Reus ha sigut una ciutat on hi ha hagut casos de corrupció, és una ciutat on hi ha hagut un alt índex d'atur, però és cert que ara Reus ha presentat les querelles criminals quan les havia de presentar, que hem ficat final al holding d'Innova, hem reestructurat les empreses municipals i hem contribuït a la reconducció econòmica d'aquesta ciutat. Un partit municipalista que no depèn de Barcelona, Madrid o Brussel·les, que som lliures i que som únics, i que no butxem el cap ni a Barcelona ni a Madrid per anar a negociar els interessos de la nostra ciutat. El proper dia 26 tenim l'opció de canviar aquesta ciutat, confiar en ara Reus. Reus és comerç, turisme, promoció, empresa, indústria, oci. Reus és futur. Tu ets Reus, jo sóc Reus, vota ara Reus. Sebastià Domènech. El proper diumenge tindreu que decidir qui o quines formacions polítiques voleu i confieu perquè es gestionin el vostre dia a dia. Que per als serveis que pagueu aquests impostos tan elevats, neteja, seguretat, serveis socials, circulació, oci, qui voleu que us els gestioni? Que no tingui la mà foradada, ni se'ls gasti amb allò que no toca, i que respecti les vostres idees i no us confronti amb el veí. Vull ser el vostre alcalde, per un Reus millor, que creixi en habitants, en empreses, en benestar, en seguretat i en convivència. La meva candidatura i jo estem preparats i ens oferim per liderar el Reus del futur. És per això que us demano el vot pel Partit Popular de Reus el proper diumenge. Moltes gràcies. És el torn de Noemí Llauradó. Molt bé. Bé, des d'Esquerra Republicana de Catalunya a Reus sortim a guanyar. En primer lloc perquè m'ho va demanar l'Oriol Junqueras quan el vaig visitar a Lledoners.
Reus no pot ser una excepció amb aquest mapa groc i republicà que sortirà el 26 de maig a Catalunya. Però també perquè tinc la convicció que Reus ha de ser i pot ser una ciutat millor, una ciutat capdavantera, una ciutat agosarada, una ciutat atrevida, una ciutat per a tothom. Jo recullo un clam de ciutat que vol canviar d'alcaldia, que vol una alcaldia republicana, que vol una alcaldia que exerceixi un lideratge del segle XXI i que governi com es mereixi la 10ª ciutat d'aquest país. Per això demano el vot a les més de 12.000 persones que ens van fer confiança el 28 d'abril per dir-los que Esquerra Republicana de Catalunya a Reus és el partit més ben preparat i més capacitat per arribar a un acord independentista entre la CUP i Junts per Reus. Però també apel·lo a aquelles persones indecises que no ens van votar, però que coincideixen que Reus necessita un govern fort, Noemí Llaurada, se li ha acabat el temps. Andreu Martín, si us plau. Moltes gràcies. Nosaltres volem que Reus sigui una ciutat oberta al món, una ciutat en la qual totes les oportunitats que es poden desenvolupar pels seus ciutadans aquí tinguin acollida. I aquells ciutadans de fora que vulguin venir, que vulguin fer una estada, que vulguin col·laborar amb nosaltres, que vulguin desenvolupar els seus projectes, també ho vegin viable. Això és molt important i això no s'aconsegueix amb lideratges messiànics o amb màgia o amb invencions de qualsevol mena. Es necessita treball. Les persones volen que el seu alcalde estigui al seu costat, que hi treballin els seus problemes, que són molt importants. La ciutadania reclama un canvi. Ja hem vist que hem viscut amb un govern de conveniència, s'han repartit les cadires i no han tingut cap mena d'obstacle en evidenciar el seu absolut desacord. Nosaltres som l'opció d'esquerres, no independentista, que creiem que en aquest moment pot fer un canvi real a la ciutat. Votar Esquerra Republicana és evident que és votar al senyor Pellicer un altre cop en l'alcalde. Si nosaltres realment volem canviar les coses, nosaltres entenem que és l'opció que aquest vot pot fer aquest canvi. Per tant, nosaltres us apel·lem a que us atreviu, a que treballem per aconseguir canviar les coses i que voteu al Partit Socialista de Catalunya aquest diumenge. Moltes gràcies. És el seu minut d'or. Nos presentamos porque en Reus debe gobernar un partido de centro, liberal, reformista, progresista e integrador, que vele por todos los intereses de Reus. Tenemos un proyecto liberal y constitucionalista que da voz a las personas que defienden la libertad y la igualdad. Contamos con un proyecto de ciudad con propuestas realistas, serias y sensatas. Es un proyecto de futuro. Queremos ser la voz de los ciudadanos en el Ayuntamiento de Reus y de forma coordinada de Ciutadans también daremos su voz en el Parlamento de Cataluña y en el Congreso de los Diputados y en Europa. Vamos a desarrollar el proyecto de Ciudadanos que lideran Albert Rivera e Inés Arrimadas. Así que invitamos a todos los reusenses a que acudan a votar con ilusión el día 26 de mayo y llenen las urnas de papeletas naranjas para tener un nuevo gobierno en Reus que vele por un Reus de todos. És el torn ara de Marta Llorenç. Bé, doncs gràcies. El lema de la nostra campanya ja ho diu, tenim l'alternativa perquè podem oferir a Reus un model i un projecte de ciutat que passa per un punt també molt senzill, i ho hem dit sempre, posar al centre de les polítiques les persones, per tal de fer de Reus una ciutat on no sigui en un centre de cartó-pedra, com moltes de les opcions polítiques d'aquí ho defensen, sinó també dels barris. Una ciutat on l'habitatge ha de ser un dret bàsic, una ciutat on la participació de les persones sigui real, que sigui un Reus que no es gira d'esquenes a la comarca i al territori, i fer de Reus una ciutat en què els canvis a curt termini ens assegurin un futur digne per totes les persones que hi vivim. Per tant, s'ha de votar la CUP, no hi ha cap més alternativa. La CUP vol l'alcaldia, la CUP no facilitarà mai un govern del 155. I a més, la CUP és el camí ideal per assolir la República Catalana des del municipalisme, perquè som municipalistes, no localistes, ja ho hem dit. Fer República Catalana és recuperar drets i sobiranies, i amb la CUP és una garantia. Ara és el minut del candidat Carles Pellicer. Bé, portem 8 anys governant la ciutat, hem fet més amb menys, tenim projectes importants pel segle XXI, necessitem, per tant, per portar a terme un govern fort, un govern estable, un govern que doni garanties, un govern, en definitiva, de 21 per al segle XXI. Som la garantia de l'estabilitat, som la garantia de la convivència, i així ho hem demostrat, i som la garantia de la seguretat. Jo ofereixo diverses coses, però el primer és un projecte de ciutat com cap s'ha fet en els darrers anys, un projecte que també porta experiència i que porta la feina feta d'aquests 8 anys. Honestedat i proximitat, un alcalde que genera confiança. Estimo Reus, amb energia, i vull que l'estimem tots junts. Per això us demano el vot per Junts per Reus. Demano el vot per una ciutat lliure i millor.
No hi ha temps per més, han estat 90 minuts. Fins aquí el debat de Reus amb els candidats amb representació actual al consistori, als que els hi volem agrair la confiança que ens han dipositat. I també agrair la confiança a tots aquells espectadors que ens han seguit des de les 3 plataformes informatives organitzadores d'aquest debat d'avui, Ràdio Reus, Diari de Tarragona i també Canal Reus. Gràcies a tots, que vagi molt bé i molta sort. Moltes gràcies.